Durant tota la meva infantesa, en el dia del meu aniversari, havia rebut els regals normals que se li fan a qualsevol noia. Però en el 15è em van fer el més especial de la meva vida. El meu avi, que mai m'havia regalat res, em va donar la seva possessió més valuosa, una càmera de fer fotos. Al donar-me-la, em va dir: aquesta no és una càmera qualsevol, amb ella podràs capturar tot allò que realment t'emociona. En aquell moment no em va semblar important, ni tan sols m'agradava. Era una càmera antiga, per mi sense cap mena de valor. Ben aviat vaig notar la necessitat d'utilitzar-la. Tot i que semblava no funcionar, alguna cosa m'incitava a continuar. Finalment vaig entendre les paraules del meu avi.